La connectivitat i la capacitat de l'estació intermodal són millorables. Així ho assegura l'Ajuntament de Reus, que ha presentat al·legacions a grans trets per garantir o millorar la connectivitat de tots els mitjans de transport a través de la futura estació. És per això que, entre d'altres, es reclama que les quatre vies previstes ara passin a ser sis. Si veiem que es mantenen aquestes quatre línies, entenem que aquesta intermodalitat que nosaltres demanem, que nosaltres exigim, no serà possible o serà molt difícil i es podria produir amb menor intensitat. Amb l'ampliació del nombre de línies, podrien passar simultàniament més combois de rodalies i tramvia i també d'alta velocitat. Reus també reclama segregar el transport de passatgers del de mercaderies. A més de la intermodalitat, el que es vol és que s'assoleixi un dels objectius que es va plantejar quan l'estació va passar a projectar-se entre Reus i Vilaseca. El que demanem és que aquesta estació intermodal ens presti més serveis dels que es presten actualment de forma directa entre aquest punt, previsiblement des d'aquest punt fins a Barcelona. L'Ajuntament també proposa que Reus Transport assumeixi un servei d'autobús llançador entre l'intermodal i l'aeroport, a més de la línia regular entre l'estació i el nucli urbà. És per això que es demana preveure una parada a la nova infraestructura. De servei llançador, en aquest cas de tren, també se'n reclama un amb l'estació d'alta velocitat del Camp de Tarragona. Les al·legacions reusenques també plantegen la necessitat de garantir la connectivitat per a vianants i ciclistes.